Hola, sóc l'Eduard Margarit, etnòleg, i porto tota la vida dedicat a l'estudi de la tradició catalana. En la meva darrera publicació, El tió de Nadal, he descobert que en els seus orígens no només es cagava, sinó que es cremava, i les seves cendres eren utilitzades per protegir la collita, fomentar la fertilitat i inclús espantar els mals esperits. En la meva col·lecció de testimonis m'he trobat a persones que asseguren que aquestes tradicions mil·lenàries encara es duen a terme. Que avui encara es fa això, I avui dia, a 24 de desembre, es cremen tiós. És una creença que ha perdurat durant molts anys i aquestes cendres són miraculoses. M'he llançat a investigar-ho. M'acompanyeu? Quan era l'època que ens acostava les setmanes abans de Nadal, de cop tocaven el timbre. I de cop era un... Oh, mira, ha arribat no sé què. I deien que venia amb un carro de cascavells. Ah, has sentit el carro de cascavells? Anem a mirar. Mai he sentit els putos cascavells, jo, no? Però bueno. I jo m'estirava amb ell. Li explicava els meus problemes, l'abraçava. cada nit li baixava a menjar. Li donava fruiteta. De tant en tant li deixava anar alguna galeta, perquè clar, jo me l'estimava més que el meu germà. El dia de cagar-lo, a casa meva era el 25, perquè era el dia que fèiem el dinar i venia tota la família. Anàvem com a una habitació a part, esmolàvem el pal, que això jo pensava que ho feia tothom i no. Hi havia com una galleda amb aigua i tu posaves a remullar el bastó. Anàvem a cagar-los i no cagava res, o cagava una merda, no sé, i deien perquè l'heu sucat amb aigua, no? Aneu-lo a sucar amb oli. El sucàvem amb oli, llavors cagava més, i llavors deien perquè ara suqueu-lo amb cava, no sé què. El sucàvem amb cava, i llavors era quan cagava més. Jo agafava un bastó i li donava bé de pals. Mi pals lloses amb unes masses d'aquestes de goma. Cantàvem la cançó del cagatió i anàvem tots corrent cap allà a obrir els regals. A la nit agafava i el deixaves fora perquè el recollissin un altre cop i se n'anava. Veure-ho no ho he vist, però hi ha una zona entre la muntanya de i la que sempre hi ha fum, a aquestes dates. Sempre veus una columna de fum que es veu al mig del bosc, però bueno, ja ningú en fa cas. Ni els ADFs, ni els bombers, ni... Ara estem anant en direcció a les muntanyes del Priorat. No puc dir exactament la ubicació perquè posaria en un compromís. Aprofitarem ara que tenim un momentet aquí de tranquil·litat i us explicaré una miqueta més sobre el tió. I és que veureu, no sempre ha estat com ens l'imaginem ara, és a dir, no sempre ha tingut una cara, uns peus i la seva manteta, sinó que en un inici era un tronc que anaven a buscar amb la família i de fet les mateixes branques del tronc les feien servir per cagar-lo. No, llavors no es feia encara això. Un tronc. Va, que arriba el tió, a veure si arriba el tió. Li deies a l'avi, que l'has vist per aquí? Oi, em sembla que ja està baixant, Vaig a veure si el trobo. Agafava el seu carretó i venia amb una soca d'arbre, un tronc, sense més. Te'l descarregava i llavors ella et deia, mira, aquí el tens. Ni li fèiem ni cara, ni tenia boca, però hi menjava. Bueno, tenia una boca, perquè de vegades tenia algun esqueix del tronc quan està tallat, que ja semblava boques de vegades. I jo li deia, avi, on té els ulls? Mira, doncs això són els ulls, i et quedaves allà mirant. I el nas i la boca, i clar, i per aquí menja? Però com menja? I clar, et fa volar la imaginació. El deixàvem allà al celler, amb una manta, i allà li ficàvem menjar. Anar collint herbes, restes de menjar o patates. I el dia del Nadal, cagàvem el tió tots allà a la nit, davant del foc. Pica, tant com podien. Hosti, tant com podien. Bim i bam. Això sí que ho he parlat amb molta gent i ningú coincideix amb nosaltres. Doncs pujàvem els 3 germans dalt del tió, amb els nostres bastons, cantàvem tots 3 tapats amb una manta, picant, com aquell qui munta un cavall. I quan s'acaba la cançó, trèiem la manta i ja teníem els obsequis que havia cagat el tió. I podia cagar de tot, des d'unes llaminadures fins al propi sopar de Nadal. Ens cagava inclús el cava d'aquelles festes i el que ens menjaríem aquells dies, bàsicament, també. Ui, aquell temps. Ni pensar-hi. Ui! Ja m'entens, oi, què vull dir?
I això ja m'entens també. Fins que s'acabava, i com que llavors sabia ficar llenya al foc, doncs aquell tio s'anava al foc. El foc, sí, com que era una llenya i cagava, mira. I és que, de fet, hi havia cases en les que inclús una caixa, una cadira, fos el que fos, podia fer servir-se com a tió. El tio, quan jo era petita, tenia una màscara. Així que no sabia de què era aquesta màscara, però quedaves parat perquè tenies por, pensaves, ostres, i aquesta màscara de què és? Però clar, ens l'estimàvem molt perquè era el nostre tio. Sí, i els meus fills han tingut el mateix tio. I si algun dia tenim nets, doncs segurament serà el mateix, perquè és el tio de la família. I no va ser fins als anys 70 que tenim la clau, i és que al posar-li una cara, unes potes, la manta i la barretina, el van humanitzar. I gràcies al paper de les escoles, avui en dia aquesta tradició arriba fins a lo que coneixem. El tio ara li han ficat cara, però el tio ja no és el tio. Doncs és fruit del sistema que tenim avui en dia, fruit del sistema capitalista. El tio és un ninot de merda, m'entens? Vull dir, jo m'hi cago al mig amb tots els tions ja. Jo, això de que es trobés la gent per cremar-los no ho havia escoltat mai. Potser em sembla recordar, com a l'escola que ens expliquessin alguna cosa. Això sí que m'ho he explicat alguna vegada, però clar, en plan, fa molt de temps. No? Jo n'he sentit parlar molt, i des de sempre. Ara, veure-ho, no. Jo crec que és la típica història així perquè fer agafat pels nens també, perquè et diuen et cremaran el tio, saps? Si es porta malament o el que sigui, li cremaràs el tio. Però és que jo i tothom ho ha escoltat, vull dir, era una cosa que es comentava. Mireu què tenim allà! Una barraca de camp. Són difícils de trobar. Anem a fer una ullada. Mireu què he trobat. Aquí hi ha uns pantalons, però... Aquí, fixeu, algú s'ha deixat coses. Bueno, són gent que es vol aprofitar de la sort que et pot portar la crema del tio. I queden en llocs apartats, llocs que la gent no ho pugui veure i els cremen. Hòstia. No em caigui un barrac a sobre. Uah, em fa por, Mare meva. Joder, hi ha un forat, aquí? Mare meva, estic flipant, Porto una estona aquí perquè he trobat un forat molt gran. Mireu això, Mireu el forat. És increïble, Agafa una pedra. Mira. Heu sentit? És flipant. Collons és això? Hi ha un tu! Què collons? Clar, les cendres és el que et dona la vida, és el que alimenta la terra. La cendra porta molts minerals i és molt bona per la terra. Clar, si a més és un arbre que saps que serà el tio que et donarà els regals i tot, té molt més valor que qualsevol tronc o qualsevol fusta d'un fuster. Vull dir, això no té preu. Ara ve la meva part preferida, i és el sopar de Nadal. M'agradaria compartir un momentet amb vosaltres perquè avui és una nit molt especial. Jo me'n recordo que tota la vida les he compartit amb la meva família. Hem sopat tots junts, hem cagat el tió i qui tingui l'oportunitat de fer-ho en família no ho ha de desaprofitar, la veritat. Com crema! M'he quedat una miqueta ratllat, la veritat. Sí que és cert que les masies feien un cercle amb les cendres del tió, perquè així d'aquesta manera la protegien, com també agafaven i guardaven un trosset que quedava sense cremar, que era el mateix que l'any que ve encendria el proper tió. Inclús la cendra era tan venerada que la guardaven sota el coixí o inclús se la menjaven. El dia Nadal, doncs hi havia cendres dins els canelons. Vull dir, era una cosa que jo havia vist amb ma mare i deia, no, res, però això que no em ficava gaire, a veure, no tenia gust de cendra el caneló, no? Però una mica... La gent es feia com un seguet, saps en plan els temples budistes japonesos que fan els seguets aquells per donar sort? Doncs la gent es feia seguets amb lo dels tions, o sigui... I es posaven en una bosseta o el que fos i es posaven a sota el llit. Jo havia ajudat a ma iaia a fer els seguets pel dinar de Nadal. I això, doncs, ho feia per un bé de tots, a veure...
Aquí no podria faltar un bon postre. I jo no surto de casa el dia Nadal sense el meu torró en puta madre. Mare meva, em posaré les botes, Merda, tio, estic tancant. Joder, tio, polles, tio. Això ho fan per obrir fàcil. Com a casa. He tingut una idea. El combo kit. Fot un fred increïble. Joder. No sé com passaré la nit, la veritat, m'hauria portat alguna més. No ho esperava així. Aquí no s'hi ha d'anar, perquè aquesta gent no té el seu tio. Vull dir, tu tens el teu tio, tu fas les teves coses per tu, i ja en tens prou. Hi ha gent que sempre vol més, i vol lo dels altres. Aquest és el problema d'aquesta gent. Sí, sí. Té la mania, ho fa, I n'hi ha que ho fan expressament per fer mal d'ulls amb un altre. Jo conec algun, però bueno, no ho diré aquí, perquè tampoc allò, veure-ho fer no ho he vist. Són gent del poble. El que passa és que això ho fan ells i no t'hi fiquis. Mare meva. Hola. No m'ho puc creure. He vingut aquí a pixar. Mireu què he trobat. Estic flipant. Buah. Jo crec que això és un tió, I dels antics. Estic flipant, la veritat. M'acabo de trobar un tió superautèntic. Fixeu-vos-hi bé. Jo crec que és dels anys 50, 60, abans que es posés el típic tió modern. Estic al·lucinant. Pensava que mai em trobaria a un així, He donat una volta, no veig a ningú, no sé si algú s'ha deixat, si fa temps que està aquí o què, però jo crec que m'havia de trobar amb ell. I que passaré la nit amb ell perquè no puc passar una nit de Nadal sense un tió, la veritat. Així que em farà molt bona companyia. Ja he cagat el tió i estic molt content. Fa un fred terrible, és molt tard i el dia s'ha fet força llarg, així que toca anar a dormir, vale? Ens veiem demà. Molt bona nit. Ja fa unes setmanes de les imatges que heu vist i us estareu preguntant què va passar després.
La veritat és que ha estat un llarg camí, però he pogut conèixer-los i aprendre moltíssim d'ells. I, de fet, més enllà de tot el mite, l'estigma que els té la gent en general, sobretot els seus veïns, són igual que jo, en el sentit en el que s'han implicat un tou amb tota la tradició, amb tota la cultura i tenen un gran respecte per la natura. Carregaven els tions, anaven recol·lectant tot el que necessitàvem per al 24 a la nit, dins una caseta aquestes que tenen allà al camp, aquestes que estan ja mig trotinades totes, per clar, evidentment, no cridar massa l'atenció de la gent. No, a mi quan van cremar la tiona va semblar un sacrilegi. És el solstici d'hivern, vull dir, són unes dates que tenen molta força. Això són coses potser paganes abans de la història de Jesucrist i tot això. No necessites 1 quilo. Això amb una espissegada ja fa l'efecte. Es pot dinamitzar amb aigua. Bueno, doncs aquesta gent són els que realment mantenen l'esperit tradicional més antic, perquè tot l'altre ha sigut derivacions que han anat fent, però bueno, aquesta gent és l'esperit tradicional. Estic una miqueta a favor que intentar mantindre l'origen del tió sense més, no? Els nostres tions, els de la nostra època, eren troncs imperfectes, com hi ha ara que n'hi ha tions tots ja tonejats, es pot dir. Quan tu tens un hort, el regues, l'abones i ell et premia, no?, amb hortalisses, verdures, fruita. Doncs el tió és una mica d'aquest símil, no? Tu el cuides i la natura et premia amb el que ell et pot oferir. I la il·lusió prèvia d'anar-lo a buscar al bosc i ja escollir un tronc allà, perquè al final era el tió que havíem escollit nosaltres, no és aquest tió que t'arriba a casa. Oh, ja està aquí el tió! Llavors jo anava corrents, l'agafava, el portàvem al menjador, li ficàvem una manta perquè feia molt de fred i venia del carrer. Tot content amb les mans, i al final quan ja veiem peles de mandarina era com el típic petó i el deixàvem al fora, al carrer i... Però era un moment molt guai, tio. Cabdal va anant el pare, que ja està sortant d'anar avui, On? Quan he fet cagar, tio, home? Jo, cabdal, pim-pam, m'ha fet cagar. És una festa que al final cada un se la fa seva. Hi ha els que van a resar, hi ha els que van a sucar el pa. I jo li deia, bueno, ara el deixarem aquí que creurà la carretera i amb una mica de sort no l'atropellarà ningú. Els meus fills, bueno, deien, però mama, això és una crueltat, mira que si l'atropella jo, segur que és màgic i segur que sabrà creuar la carretera i tornar l'any següent. Potser també és una tradició que acabarà desapareixent, seria una llàstima. La tradició ha variat, però la il·lusió hi segueix sent, crec jo, i la canalla els cuiden igualment amb aquesta mateixa il·lusió perquè els premiïn. El meu nebot, quan va arribar el tió a l'escola, ell li va arrencar els ulls i al col·le el van com renyar i ell ho va explicar amb una naturalitat després de que el tió li havien ficat uns ulls nous i no passava res, que aquell tió tornava a ser el mateix de sempre. Ell ja ho veia com un objecte que premiaria independentment del que fos ell físicament, si tenia ulls, si no tenia ulls. Les coses han canviat, els anys han passat i tot ha anat evolucionant una miqueta. Que també està bé, i tant, i tant. Vull dir, cadascú ha tingut una experiència i tothom suposo que t'explica la seva versió dels fets, no? Però... Així que m'agradaria acomiadar-vos dient-vos que presentaré un nou llibre amb tota la documentació que estic reunint. Espero que passeu unes grans bones festes i en família.